Eustaqui Vallès, escultor, reproductor i restaurador tarragoní, és un dels últims artesans de la seva espècie i en aquest cas també és el focus d'inspiració de la darrera exposició del fotògraf documental Carles Esporrín. En aquest cas, el reusenc ha optat per retratar des d'un punt de vista molt personal el talent, la passió i la dedicació de l'artista, però també la seva forma de fer i entendre l'art de les escultures. L'exposició, que es troba emplaçada al Tinglado número 2 del Moll de Costa de Tarragona, combina fotografies i escultura. A més, neix a partir de la curiositat del fotògraf per conèixer la vida de Vallès. És per això que abans de començar el treball amb la càmera, i com ja és habitual en els seus projectes, va desenvolupar un període de confiança i aprenentatge sobre la vida del personatge principal del mateix Eustaqui Vallès. I a partir d'allí vam començar una relació extraordinària. Jo vaig estar molt de temps sense la càmera, simplement coneixent l'Eustaqui. D'aquí vaig fer cap a casa seva, on vam començar a fer el cafè, on me va ensenyar l'extraordinari taller que té. I allí sí que ja vam començar a treure la càmera i vam començar a treballar aquest projecte. La idea era que l'Eustaqui deixés de ser conscient de que jo estava amb una càmera. I fins que s'aconsegueix això, doncs passa una sèrie de temps amb la qual tu aconsegueixes trobar aquella intimitat amb el personatge que et permet fer el que tu vols sense que ell se n'adongui que tu estàs al seu costat.